Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Temporada alta obté el Premi Max de Noves Tendències 2012. El festival ha esdevingut un important aparador de la producció escènica nacional i la porta d'entrada de les principals produccions estrangeres. El comitè organitzador dels Premis Max de les Arts Escèniques concedeix el Premi Max 2012 de Noves Tendències a Temporada Alta, Festival de Tardor de Catalunya, Girona, Salt. Amb els anys, aquesta programació teatral s'ha convertit en un esdeveniment de referència i s'està fent un lloc entre els principals festivals de teatre europeus. Salvador Sunyer, director del Temporada Alta, rebrà el guardó durant la cerimònia de lliurament dels 15è Premis Max, el proper 30 d'abril al Teatro Circo Price de Madrid. Al llarg dels seus 20 anys d'història, Temporada Alta, Festival de Tardor de Catalunya, Girona, Salt, ha obtingut el reconeixement del sector i de la premsa especialitzada, que l'ha qualificat com el millor festival de l'estat espanyol. El festival és també una referència per la seva fórmula de gestió, promogut des de la iniciativa privada amb el suport de l'administració pública. De finançament, integra el sector privat amb un club de mecenatge teatral propi i pel fet de ser una plataforma de presentació i exhibició de les propostes més innovadores en les arts escèniques.